l'any 16, a les 2 de la nit, On? a casa meva, a Can Fortià, a la Font de Fortià, vaig néixer. I què era la Font de Fortià? La Font de Fortià era una fonda que havien creat els meus avis, oi? I llavors ja la portava també el meu pare, eh? Havien començat amb una... Quan va començar a venir el tren a Torelló, els meus avis en l'època que es devien haver casat o això, havien començat a fer com, es feia llavors com una taverna, diguéssim, però d'una taverna en van fer una gran fonda. I llavors el portava el seu pare. La portava el meu pare. I allà vam néixer 3 germanes. Jo vaig ser la segona, la gran. La Maria es portava un any i cap de 2 anys va néixer una altra, també una nena. El meu pare el que desitjava era un nen, però tot van ser nenes. I en Fortià era el seu avi. El nom de Fortià era el meu avi que es deia Fortià Benet. I al fer la casa, en la fatxada, ja va posar fonda de Fortià Benet. I va fer com una glorieta, una cosa, per posar-hi el Sant Fortià. I d'aquí ve que la plaça aquella en diuen la plaça de Sant Fortià, perquè el meu avi va posar-hi el Fortià. Avui aquella casa és allà on hi ha la lluna, que quan va passar l'aiguat va caure tota, oi? Va caure tota. Hi havia molts estiuejants abans? Sí. Venien molts viatjants, en aquella època venien molts viatjants, i després a l'estiu ho tenien ple d'estiuejants. Inclús havia vingut, quan festejava, l'Alavedra que és de la Generalitat, el seu pare i la seva mare, festejant. I casats també van venir, perquè ja venia la mare d'ella, que era viuda d'un notari, ja venia a passar l'estiu a Torelló. I un any, el matrimoni a la Veda, van venir, ja nascut la seva filla. Era una de les persones conegudes que avui es coneixen, venien a passar l'estiu a Torelló. I molts venien per anar a prendre l'aigua a la Font Santa. S'estaven a casa, però anaven a prendre l'aigua a la Font Santa. Venien molta gent de Barcelona, ja n'hi havia unes quantes famílies que ja les tenies normal, que sabies que cada any venien a passar 3 setmanes o un mes a Torelló. I a la Font Santa fins a quin any va funcionar? Fins a la guerra. Fins a la guerra va funcionar. El balneari també? Sí, el balneari també. Nosaltres de petites ens portaven el mes de juliol, a prendre banys a la Font Santa. Com que ho portaven el meu tio de Can Parrella, doncs nosaltres tot el dia també érem a la Font Santa, perquè la mama era filla de Can Parrella. I ens portaven a prendre banys i a veure l'aigua de la Font Santa, perquè era una aigua molt bona. I anàvem quasi bé cada dia, el mes de juliol, cada dia, a veure l'aigua de la Font Santa. I allà hi havia molts estiuejants. I per Sant Joan feien una festa molt maca. Venia gent de tot al voltant de la plana de Vic, com una verbena. S'enduien el menjar i passaven tot el dia, perquè hi havia una ermita, una capella, que era de Sant Joan. I el balneari era molt maco. El balneari hi havia un saló preciós. Llàstima que ho tiressin a terra, perquè avui tornaria a ser un balneari maco. Parli'm una miqueta de la seva família, del seu pare, de la seva mare, quants eren a casa... Sí, jo el papa tinc record i no me'l record, perquè com a meu papa jo tenia 9 anys. Era una persona que ell portava la fonda, ell era el que anava a comprar, era una persona molt oberta. Ell va ser el primer president del futbol de Torelló,
És a dir, que jo me'n recordo que molts diumenges a casa hi havia raons amb l'àvia, perquè els del futbol venien a tipar-se i a vestir-se a casa. I tovalloles amunt i tovalloles avall a rentar-se i a vestir a casa, perquè el meu pare era un forofo del futbol. És a dir, que ell no hi jugava, però quan estava, em diuen a mi, que quan el papa estava en el futbol es posava en un cantó, però sense donar-se compte anava tirant patades i quan se'n donava compte ja era al mig del camp, de tant que li agradava el futbol. Li agradava tots els esports, perquè va ser dels primers que va tenir bicicleta. Llavors tenia guants de futbol, guants de boxeu, que me'n recordo que amb uns amics el dijous es reunien en una casa que teníem, que als alts no hi havia res, i anaven allà a jugar a boxa. El meu pare era molt aficionat a tots els esports, a tots. I la mama era d'una casa molt sèria, que en Parrera era el contrari. És a dir, perquè el meu pare es va enamorar de la meva mare, per poder-hi parlar, abans va tenir de parlar amb un seu germà, amb el pare d'en Ramon, a veure si podia parlar un dia amb la seva germana. Perquè com que era una casa molt sèria, que no sortien mai, es veu que ell estava enamorat d'ella i no la podia veure. Però vaja, es van casar bé, molt enamorats, molt bé. I el dia del casament es veu que hi havia tanta murga que el capellà es va girar i els va dir: si no calleu, no us casaré. Perquè tots els amics del papa li feien la murga. I el seu pare, a quines altres entitats del poble estava vinculat? Tot el que era de port. Tot el que era de port. Oi? No es ficava en res de política, però amb tot el que era de port, ell hi era. No havia estat a cap entitat, ni feia teatre, No, ni... no. Ell, el que anava era la barretina. En aquella època hi havia el de la barretina, que era el puesto que anava. I me'n recordo que un any per Carnaval, que es disfressaven, em va disfressar a mi. Jo devia tenir 3 o 4 anys. I em va disfressar de pagès, que vaig passar una por horrorós, perquè allà al mig d'aquells fantasmes i d'aquella gent em vaig passar molta por. Però el meu pare era dels que, si tenia de fer una cosa per donar alegria, ho feia. Ara ell, a política, res. Tot el que era coses de deport. Mira, el dia que va morir l'àvia, era el dia de Sant Antoni, de gener, i en aquella època feien una carrera de cavalls que anava del carrer Balmes fins a Can Peix. I la meva àvia, com va marxar ell, la meva àvia estava bé. I tenia 74 o 75 anys. I es veu que va tenir un derrame i va quedar morta. El van tenir d'anar a buscar allà amb els cavalls. Tot el que era de port, ell hi era al mig. El Carnaval abans se celebrava molt, no, aquí a Torelló? Molt, se celebrava molt. El dia dilluns era festa. I el dilluns era el dia que ballaven aquí a la plaça Vella la dansa, que era molt maco. I el dimarts, el dilluns, feien un ball dels casats. Feien un sopar als casats i feien el ball dels casats. Que jo me'n recordo que hi havia anat encara perquè tenia un tiet en Santigosa que se'n van enduia. I feien el ball dels casats. I el dimarts feien ball, però a les 11 de la nit en punt s'acabava el ball, perquè començava la Quaresma. Com ara ja no recorda si és Quaresma o no, ells a les 12 de la nit en punt s'acabava el ball. I quan va morir el seu pare? Sí, quan va morir el meu pare, clar, nosaltres érem petits. Jo tenia 9 anys
i tenia la meva germana gran que no estava gaire bé, en Emil, què van fer? Van portar el pare Coll, 4 anys tancada al pare Coll. I la mama va anar portant el negoci. Però a mesura que va veure que jo em feia gran i que a mi no m'agradava, llavors vam traspassar el negoci. Se'n recorda si a casa seva es llegia algun diari? Sí, a casa sí, la publicitat. La publicitat sempre l'havia vista jo. I em sembla que també hi havia La Vanguardia. Però ja sé, a casa, al pis, hi havia la publicitat. I se'n recorda de la primera vegada que va escoltar la ràdio? Sí, la vaig anar a escoltar a Can Torreta. A Can Torreta van ser els primers de tenir ràdio aquí a Torelló. I la van posar un dia a fora al balcó perquè tothom la sentís. I jo me'n recordo que, petita, però també me n'hi vaig anar a escoltar la ràdio. Oi? Quina edat tenia, més o menys? O potser tenia 6 o 7 anys. El seu pare era viu. Encara era viu el meu pare. Sí, encara era viu el meu pare. I més tard jo me'n recordo, ara no me'n recordo si era viu o era mort, però que a casa ja hi havia ràdio. A la fonda o a casa? A la fonda. A la fonda ja hi havia ràdio. Oi? No, I quan ens vam anar al pis, ràdio, ara, la televisió ja va ser més llarg. I el cinema, la primera vegada que va anar al cinema? Ui, al cine. I anava, mira, a casa com que hi havia minyones, i en aquella època les minyones no feien com ara, que el dissabte i el diumenge marxaven. Es quedaven a casa igualment. I allà on hi ha la farmàcia Parat i el de Ports, hi havia un cafè i un cine que en deien a Can Guiu. I cada diumenge feien cine. I a més de cine, feien una mica d'espectacle. Hi havia algun diumenge que hi anava amb les minyones. Me'n recordo que anava al cine amb les minyones i que feien pel·lícules mudes. Hi havia un que tocava el piano i llavors al darrere sortia unes noies a cantar o un noi, me'n recordo ben bé. Era petita, que ens escapava, bueno, no, se'ns enduien les minyones. Qui tocava el piano? I un home que tocava el piano, que suposo que devia ser en Gutiérrez o en Reig, en aquella època. Però me'n recordo ben bé. I el Sirvianum? El Sirviano, el primer dia que vaig anar al Sirviano, feien Rigoletto, perquè hi va anar el meu pare, va anar als a casa. I el meu pare va venir amb un entracte a casa a la fonda, encara teníem la fonda, i se me'n va endur, i estava en la primera fila, i me'n recordo que devia ser el Rigoletto, perquè hi havia un home tot armat i cantant, que sempre quan el veig el Rigoletto, sempre penso en aquell dia, que devia ser el Rigoletto que vaig veure. Que ara sembla que ho vegi. Jo a primera fila veient a cantar aquell bon senyor. Això era el dia de la inauguració o...? No sé si era el dia de la inauguració o era un dia extra, però sé que és la primera vegada que vaig anar al Sirviano. Perquè vostè se'n recorda de veure com el construïen? Sí, allà abans hi havia hagut un magatzem de fusta. Me'n recordo perquè, com totes les criatures, i bellugadisses com era jo, que havíem anat a pujar entre les bigues de les fustes i havíem anat a jugar-hi. D'això me'n recordo, que era de Can Coma, que llavors ho van treure i ho van portar allà darrere del riu a casa. Però me'n recordo ben bé que allà hi havia hagut un magatzem de fusta, i que hi anava a jugar a la plaça Nova i corrents a jugar a la cuita o el que fos, m'enfilava per allà aquelles fustes. Això me'n recordo ben bé. I després allà també hi anava a veure cine? Sí,
Sí, sí, sí. Jo la primera pel·lícula sonora que vaig veure la vaig veure a Barcelona, en el Coliseu. Com es deia? Em sembla que era el Desfile de l'Amor. Em sembla que era el Desfile de l'Amor. És la primera pel·lícula sonora que vaig veure. I a Torelló? Torelló ja no me'n recordo. Sí que ja em vaig anar veient, oi? Ja hi anàvem més, que llavors feien cine diumenge, dissabte al vespre, el diumenge, i el dijous a la nit. I el dijous a la nit a les senyores només pagaven 25 cèntims. I els senyors pagaven una mica més. Jo, amb els meus tios, i amb la mama també anava al cine. Oi? Ara, la primera pel·lícula que vaig veure aquí a Torelló, no me'n recordo. I a l'escola dominical també feien cine, no? Ui, sí, també anàvem. Hi havia un cine i havia fet teatre. Vostè hi anava a l'escola dominical? Sí, a fer entremaliadures. Sí, perquè em feia més. Saps quina feia? Ara se la descobriré, perquè ara ja és mort. En el pobre Solà, el pare Solà, més d'una vegada davant li posàvem el xiclet aquí a la fusta i quan s'acostava a la cadira feia això i el xiclet se li anava enganxant a la fabricada. Érem dolentes, érem tremendes. Anàvem amb una colla que érem tremendes. I allà a l'escola dominical què feien? Sí, cine mut. Cine mut. Una vegada fèiem teatre, una vegada vam fer teatre nosaltres, a benefici de no sé què, però sé que vam fer teatre. S'ho passava molt bé també a l'escola. I anaves com si fos a casa. Vostè formava part de les filles de Maria? Sí. I estaven allà a l'escola, les filles? Ja quan naixies ja et feien filla de Maria. Quan devia tenir 4 o 5 anys vaig tenir un quadre així gros el dia de la Puríssima, que me'l van tenir de portar a casa perquè jo no podia. Tenia 4 o 5 anys. I sé que la Lola Gendó i ara no me'n recordo com, bueno, una seva amiga, me'l van portar a casa perquè era més gros del quadre que jo. I en què consistia la filla de Maria? Bueno, mira, era com una associació que tenies de ser anar a missa, resar el rosari, en tant feien coses i tenies de prendre-hi part, oi? No t'obligaven, però sobretot el dia de la Puríssima feien una gran festa, que era el dia que ens reuníem totes les filles de Maria. A casa seva eren molt religiosos? Normal. La meva àvia de Camparella sí. Anava a missa a les 6 del matí. Però els altres hem sigut normals. No hem sigut fanàtics, hem anat fent el corrent de la vida, però tampoc no hem sigut fanàtics. Quan era petita, un diumenge què feia? Anava a missa cada dia? Cada diumenge anava a missa. I en sortir de missa? Quan era petita hi anava amb les monges, que ens portaven ofici. I ja més gran, com que ja t'hi vas anar acostumant, anaves a missa. I després de la guerra, una temporada hi vaig anar cada dia a missa de nou. Cada dia. Com una promesa, oi? Vaig anar-hi cada dia. I ara hi vaig el dia que puc. I de petita anava a missa amb la família o amb les hermanes? No, sempre anava amb les hermanes, perquè a casa o el papa tenia d'anar-hi una hora i la mama tenia d'anar-hi una altra, perquè no podien deixar el negoci. Era un negoci que era obert tot el dia, oi? I anava amb les monges. I anava a ofici a les 11 amb les monges. I anava. Però com la mama va quedar viuda, va quedar viuda, quan ja ens vam anar
a viure a la font, al pis, llavors sí, algun diumenge anava a missa amb la mama. Oi? I a la tarda anaven a doctrina quan eren petites? No, bueno, de petits ens feien anar a doctrina, I on es feia la però doctrina? de més grans ja no. Com vam ser més grans, el que anàvem al temps de Quaresma, el diumenge a la tarda, al Via Crucis. Cada diumenge de Quaresma a la tarda ens feien el Via Crucis. I quin recorregut tenia el Via Oh? Crucis? Quin recorregut tenia el Via Ah, Crucis? no, a dins de l'església, De l'església. a dins de l'església mateix, No. només, I la doctrina on la feien? a dins de l'església, L'església? a dins de No, a l'església. l'escola No, dominical no, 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 a dins de l'església. No. Sempre havíem fet la doctrina a dins de l'església. Era una obligació d'anar a doctrina. Et passaven llista, oi? No, no era una obligació. Expliqui una miqueta els seus records de l'escola. Sí, home, mira, era com a casa nostra. Ens trobàvem allà amb els nois i noies com si fóssim germans. No era, no sé com dir-te, no tenies predilecció ni per això ni per allò. Érem tots en conjunt, tots érem amics. Molt bons records, quan no sabíem on anar, a l'escola. Perdó, volia dir al col·legi, de la seva experiència escolar, diguem-ne, I la al meva col·legi. experiència escolar. Al col·legi vaig anar, jo ja no me'n recordo com em van portar al col·legi. I es veu que ja hi vaig anar-hi fins als 10 anys, vaig anar a Torelló amb les monges, que tinc un bon record. I llavors a 10 anys em van portar a Vic, al Pare Coll. I d'aquí Torelló quin record en té de les Ai, molt bons carmelites? records. De l'hermana Ramona, de l'hermana Asunción, de l'hermana Fallos, de l'hermana Àngels, totes, molt bon record. Jo era petita, tenia panellons. No me'ls deixava curar pels de casa, però en canvi me'ls deixava curar per l'hermana Ramona. I em tenien de donar oli de fetge de bacallà, que allà donaven, i jo a casa no el volia prendre. En canvi me'l donava l'hermana Ramona, me'l prenia. Què tenia l'hermana Ramona? No ho sé. L'hermana Ramona era, per mi ho era tot. Per mi ho era tot. I se'n recorda de què estudiava allà? Quines assignatures Sí, feia? no, mira, fèiem l'essencial. Fèiem l'essencial. A la tarda fèiem l'abort, al dematí tot el que era sumar, restar, multiplicar, dividir, fins aquí no vaig arribar, aquí a Torelló. Oi? I a les tardes fèiem l'abort. Un dia cosir, l'altre dia fer puntes del coixí, i sempre fèiem una cosa o altra. I a l'hora del pati a què jugaven? Aquí només podia jugar a córrer, perquè no tenia joc. Oi? Fer el joc de les mentides, el joc dels disbarats, i jugar a cuit. No podies fer res més perquè no tenia jocs. Com a Vic al Pare Coll teníem jocs i podia fer moltes coses, aquí no. Aquí només podies córrer i prou. Ara també t'ho passaves molt bé, Cantaven moltes cançons? Ah, sí, a la tarda, mentre fèiem labor, tota la tarda passàvem cantant cançons. Oi? Tota la tarda, el dia ejaculatòries o cantant cançons. I se'n recorda d'alguna d'aquelles cançons que cantava quan era petita? Ai, no, ja no me'n recordo. No facis pas cantar, que plouria. Ejaculatòries encara me'n recordo, però cançons em sembla que plouria. Home, alguna vegada sí que me'n recordo, com m'aixeco. Me'n recordo més de les que anàvem a doctrina, que deien, anem germans petits i grans, tots a doctrina, doncs aquesta encara hi ha vegades que hi penso, senyor. Tan maco que era. I quan va anar a Vic va trobar molta diferència? Els primers dies sí, perquè de les que es quedaven a dormir, jo era la més petita i totes estaven per mi. Vaig trobar molta diferència perquè quan vaig marxar vaig deixar la mama malalta i a mi va semblar que em treien de casa,
perquè la meva germana petita la van portar aquí a Can Parella, a casa dels avis, i la meva germana gran es va quedar a casa. I a mi em van treure. Sempre deia que m'havien tret de casa. No? Ja ho vaig veure després que era per una necessitat. Però tinc un bon record dels 4 anys que vaig passar al Pa de Coll, en tinc molt bon record. Molt, molt. Em mimaven molt, sobretot la que era directora del pensionat, em mimava molt perquè era la més petita. Ara també era la més tremenda, perquè el diumenge al matí ens deixaven dormir fins a les 8. I de les 7 a les 8 no teníem cap monja en el dormitori. I llavors, coixins en l'aire i el que es feia. I com que jo era la petita, em feien fer el que volien. I sempre m'arreplegaven a mi. Sempre m'arreplegaven a mi. A mig puesto, a mig posar un coixí en un altre puesto o fer alguna cosa, però com que les grans m'ho feien fer, jo sempre creia. Com que també m'agradava fer-ho. I si estava sempre a Vic? O sigui, no venia mai a Sí, Torelló? venia per la Setmana Santa, per 2 mesos a l'estiu i per les festes de Nadal. Per tot aquell temps tancada allà. I tenia alguna mena de contacte amb la gent de casa? Sí, em venien a veure. Jo cada setmana enviava la roba a casa i els hi feia 4 ratlles. Ells me la tornaven també en 4 ratlles, però cada setmana, almenys cada 15 dies, tenia la visita d'algú altre. Oi? Però sempre dic que són els anys millor que vaig passar. Els 4 anys que vaig passar en el pensionat. Els vaig passar molt bé, molt divertits, vaig aprendre molt, oi? I m'ho vaig passar bé. I quan va tornar a Torelló? Sí, tenia 15 anys fets. El que la mama va tenir de tornar a agafar la fonda, perquè els que ho duien malament, va tenir de tornar a agafar la fonda i llavors em va fer tornar a mi. I jo, com que no m'agradava, perquè jo veia que les amigues el diumenge se n'anaven d'hora a passeig, podien sortir sempre, jo a casa sempre lligada, vaig dir a la mama que de la fonda res. I llavors va ser quan se la va traspassar definitivament. Jo el que m'agradava era divertir-me i tocar el piano i passar-m'ho bé. M'ha dit que m'havia explicat que anava a classes de piano. Sí, ja des del meu pare, encara era viu, que em va fer aprendre a tocar el piano. I on hi anava? Amb en mossèn Lluís. Mossèn Lluís va ser el primer professor que vaig tenir de piano. Mentre vaig ser aquí a Torelló, sempre amb en mossèn Lluís. I després a Vic, al col·legi, anava aprenent igualment. I després de la guerra vaig poder tornar a reprendre i vaig anar una temporada amb en Noguera, fins que em vaig casar. Anava amb en Noguera. I abans de la guerra, quan torna de Vic, amb qui havia anat? Havia anat amb en Gutiérrez? Amb en Gutiérrez hi vaig anar-hi poc temps. I vaig venir a casa, en Gutiérrez. I com que tenia molt gènit, no m'agradava. I vaig dir que si anava amb en Gutiérrez, que no volia tocar més el piano. I quan va acabar, quan la seva mare es va traspassar la fonda, vostè què va fer? Es va posar a treballar? O... No, la mama em volia fer estudiar per mestre, perquè llavors havia que el pare Coll feia el magisteri. Perquè quan va morir el meu pare va morir el dia 26 de setembre i el dia 1 d'octubre en duien a un col·legi a Toulouse, França, que tenien uns coneguts i em portaven perquè el meu pare era molt modern. I em portava a França en un col·legi.
i ho tenia ja tot a punt, tot per marxar. I el papa, abans de morir, va dir a la mama que no m'hi portés. Oi, que era massa petita, no sentia ell, era massa responsabilitat i que no hi anés. Per això llavors em van portar al Pare Coll, oi? Ell va morir pel setembre, llavors al gener va ser com me van portar al Pare Coll, oi? Però el meu pare volia que... Això, la meva mare, llavors, quan vaig acabar el Pare Coll, em volia fer estudiar per mestre. Jo li vaig dir que no, perquè aquí a Torelló hi havia una senyoreta, que es deia Dolors, i sempre anava bruta i desmanegada. I li vaig dir que no volia ser com la senyoreta Dolors. M'imaginava que les mestres totes anaven brutes i desmanegades. I no vaig voler estudiar per mestre, cosa que m'he penedit tota la meva vida. Llavors jo tenia una tieta que feia de modista i em va dir, doncs aquí a casa, sense fer res no, aprendre de cosir a casa la tieta. Llavors anava a cosir a casa la tieta. Anava al matí de les 9 a les 12 i de les 2 a les 7 del vespre. De 7 a 8 anar a donar un vol i a les 8, sobretot a les 8 a casa. Més de les 8 ja hi havia crits. Però tota la vida m'he penedit de no haver estudiat per mestre. I vaig dir, si en caso, mentre pugui, sacrificaré tot el que sigui per donar estudis de carrera als meus fills. I així ho vaig fer. I de música, havia estat a l'Orfeo Sirvianum, també? També havia perdut part. Una temporada també havia cantat a l'Orfeo Sirviano. També havia anat a aprendre el català amb en Gotze, amb aquell, també havia anat a aprendre el català. Ara en parlarem. De l'Orfeo Sirvianum, quin record en té? Poc record, que havíem anat a cantar en algun puesto, però no. Era abans d'anar, diguéssim, al Pare Coll. Doncs era més petita. No sé que anàvem a ensejar, havíem anat a algun puesto, però no per una festa dels vells, però no en tinc gaire record. Sí, em deia que va anar a cursos de català. Sí, vaig anar una temporada amb aquest, amb en Gotze, no sé com, que va venir aquí un alemany que ensenyava el català, també era una cosa molt rara, que és el que quan va esclatar la revolució va fugir de Torelló. Això que ja devia ser aquí d'espia o alguna cosa rara. Però feia classes en català, jo me'n recordo que vaig anar-hi 2 cops a la setmana, els feia allà on hi ha aquella casa tan antiga de Can Vergés, que no sé què hi volen fer. Mas Prat. Això mateix allà, els fèiem. Al vespre. Allò que era l'antic jutjat, no? Això al vespre els fèiem. Allà hi havíem anat. Que havia sigut també un col·legi. Allà hi havia la senyora Dolores, me'n recordo jo. I al vespre de 7 a 8 anàvem a classe de català. Oi? I eren molta gent? Sí, bastant jovent era. I gent gran, perquè me'n recordo que també havia vingut el doctor Tomassa. També hi venia. Alguna vegada també havia vingut el doctor Tomassa. I com eren aquestes classes de català? Oh, sí, t'ensenyaven a escriure en català. T'ensenyaven a escriure en català. Que clar, que el català ben escrit sembla que no és molt difícil, I t'ensenyaven el català. Però llavors tot el que vam saber ho vam perdre perquè ens van obligar al castellà. I com és que un alemany ensenyava català? Això és el que sempre dic jo. Com és que un alemany vingués aquí per les bones i es posés a ensenyar el català. Si va estar aquí 2 anys, 2 o 3 anys. I el dia que va esclatar la revolució va desaparèixer. On vivia aquest senyor? Vivia, mira, al carrer de Balmes, allà on hi ha la tintoreria, al costat, a dalt. Que hi ha una tocineria a baix, vivia a dalt. Vivia.
Però el dia que, ja dic, va esclatar la revolució, va desaparèixer. I vivia sola allà? No, amb una senyora que no sé si varen tenir dos, uns bessons. Primerament havia viscut amb unes torretes que hi havia molt petites a davant dels estudis. Allà hi havia una torreta molt petita, havia viscut en allà. I llavors d'allà se'n va anar a viure en aquest pis. Oi? I com era ell físicament? No sé, un senyor alt era. Sí, un estil alemany. Ai, no sé si duia bigoti, no me'n recordo. Però era tipus allò ben bé que veies alemany. I a part d'això, de què feia alguna altra feina? Sí, també donava classes d'alemany, però no feia res més. I amb quina gent es relacionava? Sí, més aviat amb gent, amb el que es va fer molt amic va ser amb en Pallarols. Amb en Pallarols s'hi va fer molt amic. Anaven sempre junts. Amb aquest me'n recordo, perquè me'n recordo que en Pallarols pujava molt allà. Els veia anar molt junts, amb en Pallarols. És l'únic que me'n recordo, oi? No, era educat, un senyor que et trobaves pel carrer i te saludava, oi? Era educat. I amb en Pallarols, abans de començar la guerra, ja el coneixien? En Pallarols es va presentar un dia aquí a Torelló, que se'n va anar a viure amb una torreta d'aquelles, a fer de recader. Feia de recader. I no veies de fer res més. Només feia de recader. Va venir amb la dona, que va venir amb unes criatures, i feia de recader. Ara, com va venir... El que va venir va ser dels que anaven a davant, oi? També va ser el primer que va desaparèixer. Quan va passar la revolució de les dones, va ser el primer que va desaparèixer. Però abans de començar la guerra, diguem, era una persona coneguda al poble? Sí, tothom hi tenia confiança, perquè li feien portar, si no ho portaven al raio, ho portaven amb ell. Era un home normal i corrent del poble, no s'havia demostrat, no s'havia distingit amb res. Ni els fets d'octubre no... No, va ser-hi... res. No, els fets d'octubre va ser més una cosa de pagesos, oi? No s'havia demostrat, que jo ho recordo, no s'havia demostrat amb res. I físicament com eren Pallarols? Era un home alt, bastant alt, era. I blanc de cara era. Però si el veiés encara el coneixeria. Oi? Era un home que m'havia quedat molt. Tenia una dona rossa i també tenia 2 o 3 criatures. Em recordo d'un enterro laic que hi va haver-hi, oi? I com va ser aquest enterro laic? Se'n recorda? Oi, amb orquestra. No, amb orquestra. Sé que hi havia molta música, oi? Molta gent, a l'enterro, molta gent, però amb música. Això era una cosa excepcional, no? Això mateix. No sé si era el que va estrenar el cotxe de morts. No sé si era el que va estrenar el cotxe, que havien comprat un cotxe de morts. Em sembla que va ser el que va estrenar el cotxe de morts. I va cridar també més l'atenció, potser per això. I de quan es va proclamar la Segona República, el 14 d'abril del 31? Quin record en té? No gaire, jo ja dic que era a casa, oi, s'ha proclamat la República, i el meu tio, que estava a casa, junt amb un seu amic, que era en Manel Fiol, van dir, volem anar a veure a Barcelona què tal és la República. I se'n van anar tots dos cap a Barcelona. I l'any demà, com van tornar, sé que van dir, no durarà gaire, perquè una república amb espardenyes i del modo que ho fan, em sembla que no durarà gaire. Sé que van dir aquestes paraules. Em van quedar aquestes paraules, oi?
Jo llavors tampoc no et ficaves en política. Vostè ni en estava vic res. al Paracoll encara, quan... Havia sortit llavors. Jo encara vaig estar tot el temps a la dictadura a dins del Paracoll, parlant en castellà i tot fent un castellà. Llavors havia sortit del Paracoll. Llavors havíem tornat a agafar la fonda, oi? I no em preocupava de la política i coses, com que em tenia d'estar lligada per força a casa, doncs no. Però vostè d'aquells dies no en té cap record No, concret, així no, en no, primera no. persona. Aquí no. Sé que deien per la ràdio, el que senties per la ràdio, oi? I prou. I les fotografies que veies en els diaris, i prou, no me'n recordo de res més. I de quan va venir el president Macià, se'n recorda? Sí, com va venir el president Macià, sí. Hi havia una associació d'Esquerra Republicana i me'n recordo que cantaven els segadors quan hi va anar el Macià. I dels fets d'octubre, el 6 d'octubre, què va passar? O va ser com van venir els del Terç. Però què havia passat els dies abans? Van venir, els van tirar al carrer els rabassaires. Llavors deien els rabassaires, no sé el per què, i els pagesos van sortir amb forques i coses, i jo no sé què van dir a Barcelona, que enviessin el Terç aquí a Torelló. I quan van ser al Puig de les Vinyes, van veure un capellà amb un home i mira, teníem un blanc. Van entrar un tir, van matar el pobre Mar Ramon. I van entrar al poble, però van entrar al poble que feia por, perquè va venir el meu tio a casa, que va dir, no sortiu de casa, perquè hi ha el Terç. Han sortit assaltant el carrer Sant Miquel com si aquí haguessin, una revolució. I tothom estava en pau i tranquil·litat. Ara ja se'n van donar compte que no passava res. Van reunir a la plaça de l'Ajuntament i allà hi havia aquell pobre Pau Barber, i va haver-hi un que es va anar a afaitar, com que no va poder cobrar, tota la nit va estar afaitant en els del Terç de Franc. I l'endemà varen marxar amb tota la tranquil·litat d'aquest món. Van agafar gent d'aquí Torelló? Se'n van agafar uns quants, van agafar el meu tio, en van agafar uns quants, però els van deixar anar de seguida. També hi havia el papa de la... Això, perdó, no eren, o sigui, els que es van revolucionar aquí a Torelló van agafar uns quants. Però també, a més, van agafar, com ara el meu tio, i uns quants, que a la matinada ja els van deixar anar. Però dels rabassaires se'n van emportar 3 o 4. Que els van portar? A Barcelona. Mira, en Rutges va ser molt dolent, però va ser molt bo. Perquè el meu tio, que tenia propietats a Orís, l'enviaven a buscar el comitè d'Orís, que es presentés a Can Branques a les 9 del vespre. I un dia ho va dir en Rutges. I li va dir, no us hi presenteu i no us avisaran més. I mai més li van dir res. Vull dir que potser li va salvar la vida. Que era més dolent era en Mils. En Mils era dolent, En Mils era dolent. Jo encara sembla que el vegi el dia que ens va dir que ens tiraria totes a la cuneta. I just abans de les eleccions del 36 hi havia gaire sarau al poble? No. Es parlava del tema de les eleccions? Com que nosaltres érem unes noies molt pacífiques, no ens ficàvem en res, oi? No, veies, senties, però no, res. Mira, el dia que es va cascar la revolució veníem de Sant Vicenç de Mallà. Esperis. Per exemple, amb les eleccions, vostè se'n recorda de les eleccions del 36? Sí, de les últimes eleccions me'n recordo. Sí? I Sí. què
Me'n recordo dels limaçons, me'n recordo perquè encara va ser els últims dies que vam tenir la fonda. Jo vaig tenir d'anar a un col·legi, que era allà al Mas, com es diuen allà, El Mas Prat. al Mas Prat allà, que a casa els hi portaven l'esmorzar, el dinar i el berenar. Jo tenia d'estar allà a vigilar el que els hi donaven. Del col·legi electoral, Del m'està dient. col·legi electoral. Vaig estar tot el dia allà sentada vigilant el menjar que els hi portaven. Però veia que la gent venia a votar, l'un deia una cosa, l'altre en deia una altra, però res. Vostè encara no tenia edat per votar. No, encara no vaig poder votar. Fins després de la guerra no vaig poder votar. Llavors devia tenir 17 anys fets. 17 anys devia tenir. I fins als 21 no es podia votar. No, això mateix. Fins als 21 no podies votar. Oi? Però me'n recordo d'aquestes eleccions perquè ens va tocar a casa portar el menjar en allà. I em van fer estar tot el dia en allà de plantón per donar-los el menjar. Si demanaven una cosa o per veure això, que els hi tenia de donar. I la seva mare, recorda si va anar a votar la seva mare? Em sembla que no va anar pas a votar, perquè altre mal de cap tenien a la fonda. Em sembla que no va pas anar a votar. I això, i quan va començar la guerra, com se'n va assabentar que començava la guerra? Mira, veníem de Sant Vicenç. Estrenaven la cooperativa de Sant Vicenç. I amb les amigues i els amics vam dir, anem a Sant Vicenç. Com que llavors tot ho feies a peu. Amb aquella d'això, cap a Sant Vicenç. I com vàrem arribar aquí a la placeta de Sant Fortià, no me'n recordo qui va ser, que ens van dir, ha esclatat una revolució. Va dir, una revolució, sí. A Barcelona els militars s'han tirat al carrer i no sé què ha passat. Clar, llavors tots cap a casa a veure què havia passat. Em recordo ben bé que tornàvem de Sant Vicenç. I clar, i esperar a veure què podia passar. Oi? Esperar a veure què podia passar. I l'any demà? Oh, sí, l'any demà tots ens estàvem en un cangueli a veure què passaria. No gosava sortir al carrer, no ens deixaven sortir al carrer. Només sortien els grans. Ens deixaven sortir al carrer per veure què podia passar. I jo me'n recordo que van dir, bueno, com viurem? I clar, nosaltres vivíem d'una renda que teníem de la fonda, uns diners que teníem a Can Subirats, que ens els van prendre, i dels 2 pisos que teníem a casa. I llavors va ser com van obrir, érem al camp de futbol, van fer un pregó al camp de futbol, que tothom que tingués màquina de cosir, que anés a fer pantalons. Clar, tothom s'hi va apuntar, perquè tenies por d'aquella gent. Perquè de seguida vam agafar por, perquè ja van agafar-lo de Can Casa Coberta, i allà ja van fer el comitè, tothom tenia por i tothom apuntar-se. Vam estar 2 setmanes de franc, i llavors ens van dir que els que volguéssim cobrar, que ens quedéssim i que ens pagarien. I a la primera setmana em van donar 6 duros de plata, que vaig arribar a casa meva, que semblava que duia 1.000.000 de pessetes. Els primers cèntims que vaig guanyar a la meva vida. I allà el cosidor què hi feien I exactament? allà sí, mira, anar cosint, cantant, enronant, vigilant segons què deies. Sempre tenies de vigilar perquè, com que hi havia de tots, tenies de vigilar. Alguna vegada et deien feixista i tenies de callar. Oi? Perquè no sabies què contestar-te. I qui manava dins del cosidor? Bueno, la dona d'en Rutxes era una de les encarregades, i llavors hi havia la Lourdes Camprodon i la Carme Vinyeta, totes dues són mortes, eren les que ho duien al taller. Eren les que ho duien al taller. Hi havia algun dels homes que estigués per allà? No,
no. L'únic que venien tant en tant, que no sé si portava la comptabilitat o què, era en Godelló. Però d'aquests del comitè no va venir mai ningú. Mai. No va venir mai ningú. Jo almenys no vaig veure mai ningú. I venia en Godelló a portar la comptabilitat o no sé què, o comptar, o no sé què feia. I em va explicar que hi havia una pissarra allà. Bueno, la pissarra la tenien els de la FAI, van fer a la plaça Sant Fortià una barraca i cada dia et posaven una pissarra, una frase diferent. I un dia van posar: si renegues de la FAI seràs penjada com un xai. Aquella em va fer molta por. Vaig anar a casa més poruga perquè havia dit mal de la FAI i em semblava que em tenien d'agafar. Cada dia posaven una frase diferent, però de la que me'n recordo més és aquesta: si renegues de la FAI seràs penjada com un xai. On estava situat el cosidor? Primerament a l'escola, llavors la van posar allà on hi ha la lliça. Llavors, com va haver passat tota la revolució de les dones, tota aquella revolució que va haver-hi tan grossa, llavors es van partiar l'UGT i la CNT, i llavors l'UGT en van posar un a sobre on hi havia hagut el comitè, allà al primer pis de Can Casa Coberta. I llavors anàvem a cosir allà, que llavors ja no cosíem de les 5 del matí a les 2. Cosíem de les 8 a les 12 i tornàvem a anar-hi a la tarda. Quan cosia el cosidor, l'obligaven a estar sindicada? Sí. I a pagar el que tenies de pagar. Però a mi no em van pagar res, perquè jo sé que n'hi van haver que van cobrar retiro d'aquells anys. Jo, quan ho vaig anar a demanar, no estava apuntada enlloc. Se'm quedaven els diners i no em van apuntar enlloc. Però vostè havia de tenir el carnet de la CNT? No, això no m'ho van donar mai. Jo no m'ho van donar mai. No m'han donat mai cap carnet. Se'n recorda de quan van cremar l'església? I tant. I tant si me'n recordo. Com van cremar l'església i Roca Prevera. I tant si me'n recordo. Ens van fer donar tot el que teníem de cosa religiosa, passàvem per les cases a buscar-ho. I aquell ditxós quadre que vaig treure quan tenia 3 anys, fins aquell quadre vaig tenir de donar. Oi? Passàvem per les cases. I un dia a les 2 de la nit ens van venir a buscar un matalàs. A les 2 de la nit, que necessitaven un matalàs i que els hi entreguéssim. I a les 2 de la nit els hi vam entregar. I d'això de la crema de l'església, vostè va veure com treien els sants de l'església? No, em vaig estar a casa. No, jo veia el fum des de casa, perquè el van cremar allà al final i des de darrere casa veia el fum, però jo no vaig veure res. No em veia un cor de poder veure res. No, això no vaig veure res. Vam estar sense sortir de casa. Vam estar un coll de dies que només sortíem el més just i prou. Vam estar bastant temps que sorties ben bé per lo més just, oi? Molt bé. Perquè ja veies aquella gent i aquelles dones amb pistoles i escopetes i coses, i veies coses estranyes que no havies vist mai, no et feia gràcia sortir al carrer. No et feia gràcia. Quan es funda el Comitè Revolucionari Antifeixista? Pallarols, en Rutxes, en Mils, un que li deien en Rius, em sembla que. Una colla que jo ja no me'n recordo de noms, oi? Però ja era una colla que ja tots anaven sempre junts amb un cotxe que els deien el cotxe de la mort.
perquè ja sabies que si corrien anaven a fer alguna cosa. Aquí no varen començar fins als últims d'agost, que va ser com van agafar en Fortià Pujol. I també hi havia dones, no, aquí? Sí, ui, de seguida dones, no havia vist mai cap dona amb calces i va ser el primer que es van posar. Dones amb calces, amb pistoles, i persones que deies, això pot ser, aquesta dona pot ser que es torni així, amb pistoles i l'escopeta, i plantaven cara, pel carrer, vull dir que no tenies pas gaires ganes de sortir perquè et plantaven cara, Sorties ben bé el més just, oi? I ells parlaven de fer la revolució i... Sí, com que es ficaven a cada casa a buscar coses de l'església, perquè el primer que van començar va ser per lo de l'església. I es ficaven a les cases que els hi entreguessis tot el que tenies de religió. Tot el que fossin Sant Cristos, nen Jesús, tot el que fos un quadre religiós, els hi tenies d'entregar tot. Perquè t'ho revisaven. No podies pas amagar res, perquè t'ho revisaven. Va haver-hi cases que van poder amagar coses, i va haver bona gent que van poder amagar, com la mare de la Roca Primera, que la van poder amagar, però poques coses podies fer, oi? I quin altre tipus de coses requisaven? Sí, t'ho prenien tots els diners. A casa teníem uns diners en el banc Sobirats, ens els van prendre. El que cobraven de la fonda també ens ho van prendre. Teníem un pis llogat també, et deixava a res. Ells tot, però els altres res. Per això em vaig anar a cosir i que poder treure alguna cosa, poder tenir alguna passeta. I les ràdios també les requisaven? No te la requisaven, però ai de tu que sentissis que escoltaves, almenys a casa, que escoltéssim segons quina ràdio. I vostès escoltaven Ràdio Sí, Verdà? avui el teníem amagada, tapada, i ho escoltaven. Vam estar molt temps que no el gosàvem pas obrir, però llavors ja ens vam anar sapiguent on tenies d'anar buscant i anar escoltant. I l'un s'ho deia a l'altre, oi? L'un s'ho anava dient a l'altre. I la gent també ens ajudàvem. I escoltaven Quei Podellano? Home, també l'escoltàvem alguna vegada, perquè ho havien guanyat tot, oi? Llavors escoltàvem la Pirenaica, l'escoltàvem una mica l'un i una mica l'altre. No sabies mai a veure si era veritat una cosa o la veritat una altra. Perquè l'un era... Tots guanyaven, oi? I tots perdien. Va ser una guerra que no la va guanyar ningú ni la va perdre ningú. La van perdre, però no es va guanyar. I el comitè on estava situat? Allà a Can Casa Coberta, als baixos de Can Casa Coberta, estava fins que va passar la Revolució del Maig, van estar allà a Can Casa Coberta. I com que podien sortir per darrere el riu, per això quan se'n van endur tota aquella colla, els passaven per darrere, que ningú va veure per davant res. I quan es va començar... Quan van començar a matar les primeres persones? Així Va ser en Fortià Pujol. En Fortià Pujol el van agafar els últims d'agost. I va ser quan ens van fer aquella colla grans, la Margarita Sàstre, la Maria Portús, la Pepeta Bassas, aquelles eren tres de grans. I al darrere jo anava a la Lucía Torrents, l'Angelina Domènech, jo i algun altre més, que no me'n recordo qui érem, al darrere amb elles, a fer-los companyia. I com vam entrar en el comitè, vàrem demanar audiència en Rutges. I en Rutges ens va contestar molt bé. Allà al menjador
elles van ser els que oïen la paraula que venien a demanar clemència per en Pujol, perquè era una bellíssima persona, no havia fet cap mal, donava feina a molts treballadors i que a veure si en podien deixar, oi? Perquè la seva senyora i la seva filla estaven molt desesperades. I mentre estàvem en aquesta conversa, s'obre una porta i surten Mils. Diu, a totes vosaltres ja us conec. Totes aneu a parar a la cuneta. Ja tots cap a casa. I totes, no, les més grans no, però les més joves totes bramaven. I la mama em va dir, ja t'està bé, per què hi anaves? No hi teniu d'anar a fer res, perquè aquesta gent no faran res. Vaig estar 2 dies que no gosava sortir al carrer, perquè em semblava que veien Mils que ja em venia a buscar. I després van agafar més gent i van... Llavors, això va ser per l'agost. I llavors, al mig setembre, van matar un del carrer Nou, que no me'n recordo com se deia, que sortia de casa seva, i allà mateix al carrer el van matar. I llavors ja van venir els fets del 19 de setembre. Es va presentar un cotxe de la Torrassa i va venir, jo estava cosint a l'escola, devia ser a les 4 o a les 5 de la tarda, va venir la mama a buscar-me, diu, vine cap a casa, diu, perquè no sé pas el que està passant. Diu, estan agafant gent, diu, i no sé què passarà, m'estimo més que estiguis a casa. I vaig dir, me n'haig d'anar perquè em ve a buscar la mama que el meu tio no es troba bé. Vaig donar l'excusa aquesta. I ja pel carrer van veure tot de gent estranya i a casa, com que teníem el balcó aquell, ens van fer tirar la persiana en avall, però va quedar, diguéssim, de terra al balcó a dalt un tros així obert. I estirades a terra, amb la mama ho vèiem tot. Ells no els podien veure, però nosaltres ho vèiem tot. I els passaven pel darrere, van posar, quan ja era fosc, van posar l'autocar al mig del carrer, però davant d'aquell passadís. I no, a dins del passadís el van posar. Primerament el van posar dins del passadís. I llavors els anaven traient per darrere i a cada, aquest dia, aquí, hi havia un i ells pujaven per la seda cap a dintre de l'autocar. Quan els van tenir tots carregats, llavors l'autocar va recular i com van tenir l'autocar recte, en Pallarols va ser el que es va despedir i els va dir salut i bona sort. Jo vaig dir, senyor, pobres. I l'any demà ja vam saber els 20 morts de tots. En Pallarols va ser el que els va dir salut i bona sort. Tots passaven d'un a un, pobres com passaven. Jo va haver un moment que em vaig aixecar i em vaig tenir d'anar-me'n, perquè em venien ganes de cridar i de dir-ho tot. Vostè els coneixia? Tots els coneixia, tots. A més, tenia amics, en Francisco Bassas i en Jesús Pujol de Vall i el seu germà eren, diguéssim, de la colla. Si feia pocs dies que els Pujol de Vall havien arribat d'estudiar a Saragossa. I havíem anat el diumenge aquell a ballar junts a Sant Vicenç. Clar, els coneixien a tots, oi? Molts eren de l'escola dominical. Sí, tots venien a l'escola. Érem tots a l'escola, oi? Quan eren aquí sempre érem a l'escola i anàvem junts, érem, no sé, una amistat molt agermanats, oi? Eren uns nois que havien pujat ja de petits, eren molt amics, molt amics. Sí, una anècdota d'en Jesús Pujol de Vall, jo de jove he tingut les celles blanques i sempre em deia, quan acabaré la carrera, el primer que faré serà estudiar perquè tens les celles blanques. Sempre em deia. Vull dir que era, oi,
una amistat molt gran. I els vaig veure com se'ls enduien a tots. I l'any demà, quan el poble se n'assabenta de tot el Ui, que ha passat. el poble va ser horrorós. Quan es va saber tot el que es va saber. Va ser horrorós. Tothom ploràvem. Tots ploràvem, tots. No gosàvem ni sortir al carrer, perquè ens semblava que ens tenien de matar a tots. Llavors, cap de potser un mes o una cosa així, si ja era primers d'octubre o mig d'octubre, a casa, clar, al tenir fonda havíem tingut molta gent disposada, que havíem vingut a treballar temporades aquí a Torelló. I se'ns presenta un dia un tot armat, ple de medalles i coses, demanant per Can Fortià. Clar, li van dir, la viu de Fortià ja no té la fonda, deu estar a Can Parrella, a casa. Diumenges ens anàvem sempre a casa dels meus tios, deu ser Can Parrella. I sí, es va presentar a Can Parrella. El meu tio, amb la por que tenia, quan va veure aquell home, ja va tenir una por i va demanar per la viuda Fortià, per la viuda Benet. I va ser la mama. I diu, no em coneix? I ell va dir, no. Diu, no el recordo. Jo en tal època em vaig estar a casa seva de despesa. Vaig estar bastant temps. Diu, i m'interessaria molt parlar amb vostè. M'interessaria molt parlar amb vostè. Diu, bueno, doncs. Diu, però sols. I llavors la mama va dir, anem cap a casa, i va fer anar a buscar un meu tio, el Serviano, perquè també vingués, perquè també va demanar pel meu tio. I va venir a casa, van anar a casa tots tres, i llavors li va demanar, és veritat que en aquest poble hi ha molt feixisme? I la meva mare li va dir, no és veritat. Aquí a Torelló no hi ha hagut mai ningú que sigui fascista. Aquí el que hi ha hagut és molta venjança. Tots els que han mort ha sigut per venjança. I li va anar dient aquest per això, aquest per allò, aquest per això altre, aquest per allò altre. Diu, perquè jo ara tinc una llista d'una colla d'aquí a Torelló per tornar a matar. I jo, com que em vaig estar molt temps en aquest poble, i sabia com era aquest poble, no em crec que en aquest poble hi hagi d'haver-hi feixisme. I per això m'he volgut enterar a la persona que coneixia, que vostè més o menys em podia explicar-me. I li va dir que aquí era un poble de molta... com havia vist ell, que no havia passat mai res. Eren 4 caps calents que havien mort en aquesta gent. I va dir, li prometo que en aquest poble no es matarà ningú més. I porto, li va ensenyar, porto una llista aquí, una llista. I aquesta llista la cremaré i no matarem a ningú més d'aquest poble. I no es va matar ningú més. La seva mare va veure la llista? No, no li va ensenyar. No li va ensenyar, però li va dir, hi ha persones molt conegudes seves. Això sí que li va dir. Hi ha persones molt conegudes seves. Jo suposo que devia haver-hi algun meu tio o això. Però li va dir això. Va dir, hi ha persones molt conegudes seves. Diu, per això, haver-hi donar-me aquesta llista per venir a fer això, jo mai m'he volgut parlar amb vostè. I aquest senyor que va vindre a veure la seva mare, qui era exactament? Aquí a Torelló a voler parlar. Sí, qui era ell? Un senyor que havia estat molts anys o molt temps, treballava aquí a Torelló, a despesa a casa, que a casa també teníem nois que treballaven a fora i menjaven i dormien a casa. I aquest noi va viure molt temps aquí a Torelló i havia vist el poble de Torelló com era i no es creia que aquí a Torelló hi podia haver-hi. Però ell era de la Torrassa. Ell era de la Torrassa. De la colla aquesta. Suposo. No n'hem sabut mai més res, No vam saber mai més res. Però ell va dir, li prometo que aquí a Torelló no es matarà ningú més.
hi va haver-hi un canvi, Sí, sí. Perquè el comitè d'aquí a Torelló qui remenava les cireres? O sigui, en Pallarols, en Rutges, en, d'això, en la Mils i 4 o 5 més que, que, que anaven sempre ells junts. Mentre es va durar la guerra, vostè va passar gana? No, jo no vaig passar gana perquè ens vàrem espavilar molt. Jo tenia molts coneguts, oi? I el forner de Sant Vicenç ens va dir un cop al mes, un cop a la setmana, podeu venir a buscar pa a Sant Vicenç. I anava a les 10, a les 8 del vespre, fosc, que per passar aquell pont del tren, amb aquells arbres que hi havia, tenia una por, però jo cap a Sant Vicenç a buscar pa. Llavors, el meu tio tenia una representació d'oli i amb la casa oli ens enviaven cada mes X litros d'oli i saló. Amb això vam poder fer intercanvis. Llavors es van presentar aquí a Torelló un campament de soldats i estaven 3 o 4 oficials en el Sirviano buscant una casa perquè els hi fessin menjar. Oi? I el meu tio va sentir-ho i va dir, esperis, no diguin res, que jo potser els hi trobaré una casa. I va venir a casa i va dir, tu, hi ha 4 o 5 oficials que busquen que els hi facin menjar. El dinar, l'esmorzar, dinar i sopar. Porten el menjar i ho porten tot. I la mama va dir, sí, caram, tu diràs que sí. Nosaltres dinem una hora, ells dinen a l'altra, i a mi no em costa fer res, fer-los el menjar. I van venir, van fer els tractes, i cada dia ens portaven la mare de fato. I ells ja van dir, vostè faci el que vulgui, no ens doni el que li portin. Vostè faci, com tal ens doni esmorzar, dinar i sopar, ja en tenim prou. Vostè ha de menjar, faci el que vulgui. És a dir, que encara em van poder raconar. Van menjar molt bé aquell temps, i com van marxar, nosaltres ens sabia greu, i ells també, perquè deien, ara no sabem on anem a parar, i eren 5 nois, tots 5 enxufats, tots eren tinents o oficials de primera, tots enxufats, i estàvem la mar de bé. Oi? I se'n recorda que hi haguessin refugiats de guerra aquí? Sí. Ja ho crec, molts van venir de Bilbao. Van venir molts de Bilbao, van venir. Que n'hi havia que eren tremendes. N'hi havia que eren tremendes. N'hi havia que no, però n'hi havia que sí, que eren tremendes, Si no, dels refugiats ja me'n recordo ja. Podies pas dur res, cap paquet, perquè ja els semblava que els hi donies de donar tot. En un moment donat venen pa a l'església i hi ha una revolta de les dones. Això va dir, jo vaig ser de les que vaig ser. Em pot explicar una miqueta aquest episodi com va anar? Anàvem a treballar i quan anàvem a pujar les escales que la lliça ens van dir, no res, no volem pa de mans de sang. Contra aquesta gent, a tot arreu hem d'anar cridant a les dones contra aquesta gent. I com que ens van fer seguir la Rosita Torrents, l'Angelina Domènech i jo, també seguia a tothom. Cada casa que passaven a fer baixar les dones, fins al capdamunt del carrer Nou. I allà al capdamunt vàrem trobar, no sé si feien una cloaca o què feien, però allà hi havia mils i algun altre més del comitè. Com van veure aquells del comitè, va haver les que anaven a davant. Van agafar rocs i vinga a tirar-los rocs. Van marxar de pressa cap a baix al poble. Clar, llavors ens vam trobar indefenses. Per què? Vam dir, hem tirat rocs en aquests que manen, ara no podem pas entrar al poble. Perquè les joventuts llibertàries eren al Sirviano, no ens esperaran allà. I llavors hi va haver algú que va venir amb un cotxe i el va fer recular i cap a Vic
explicar-ho als guàrdies de salt, oi? I llavors va ser quan es van presentar els guàrdies de salt, se van presentar molts, i van poder entrar al poble amb els guàrdies de salt. Però els guàrdies de salt van voler saber que eren els del comitè, perquè els guàrdies de salt, diguéssim, era de la banda contrària, del sindicat contrari. I els hi van anar assignant aquest, i els van anar replegant tots. I n'hi va haver-hi un, que li deien en Rius, pobre home, li van clavar... Hi havia una dona que duia un mall de campana a la mà i li va clavar un cop al cap i al darrere li van tirar sal fumant. Com corria aquest pobre home. Llavors la Maria Portús anava amb les tisores i també tot el que podia ho tallava. I així els van fer fora els del comitè. Els van anar agafant, i vam quedar, va ser 48 hores horrorosos, Va ser 48 hores horrorosos. Perquè quan els veiem que els agafaven i els portaven cap al comitè, totes ens hi tiràvem a sobre. Totes. No hi havia pas categoria ni de l'un ni de l'altre. Tothom contra aquella gent. Va ser 48 hores d'una bona revolució. I això va començar dins de l'església? Bueno, dins de l'església va començar, però llavors van sortir i com que aquella hora anàvem a treballar a les 8 del matí, ens van arreplegar ja totes les que anàvem a treballar. I qui hi havia al davant de les dones? Qui eren les dones que van començar? Mira, és que el més gros, una de les que va cridar va ser la dona de Rutges. I llavors va desaparèixer. Les primeres que va cridar d'allà va ser la dona de Rutges, però llavors va desaparèixer. I no me'n recordo. Hi havia tanta gent, oi? Que hi havia, bueno, la Vinyeta, la Lourdes, aquestes, però no me'n recordo. Hi havia tantes dones. Jo me'n recordo quan van entrar les pedres en aquests, al carrer Nou, que els van fer marxar a tots. I llavors estàvem allà dalt al carrer Nou, tots morts de por, a veure com entraríem en el poble. I quan van tenir tota la gent agafada del comitè, què en van fer? Se'ls van emportar tots. Se'ls van emportar. A on? Suposo a Barcelona. Suposo a Barcelona. I en Pallarols va desaparèixer. Pallarols no van poder agafar, va desaparèixer. Els altres els van agafar, però en Pallarols va desaparèixer. I buscaven en Pallarols i ningú trobava en Pallarols enlloc. Un grup de persones va anar on vivia en Pallarols, aquí a Torelló, no? Sí, però en Pallarols no hi era. I què van fer? En Pallarols no hi era, ja havia desaparegut. Però van tirar els mobles? Van tirar els mobles per terra tot. I la seva dona i els crios, tothom havia desaparegut. Ell ja es veu que ja estava al tanto i ja va desaparèixer. Els van agafar tots menys en Pallarols. En Pallarols no hi va haver manera de poder-lo agafar. I després d'aquests fets van canviar les coses al poble? Sí. Aquest Torelló va canviar per complet. Oi? Era un poble més pacífic, no tenies por. La gent sortia amb més tranquil·litat, oi? Nosaltres cada dia ja podíem sortir una mica a passeig, com no sortíem mai. Ja vivies una vida una mica més tranquil·la. I aquests que havien format part del comitè van tornar a Torelló? No. Ni en Rutges? No va tornar. En Rutges? En Rutges no va tornar aquí a Torelló. No, vull dir... Mentre encara quedava guerra. No es va veure ningú, ni acabat la guerra. No, dic entre que els fan fora i que s'acaba la guerra, encara passen 2 anys. No, aquests els van tenir tancats. No. No sé on van anar a parar, però no van venir ningú més. Després de la guerra n'ha comparegut algun, però aquell temps ningú. I després d'això va entrar la UGT aquí a Torelló, no? Va? Entrar els de la UGT. Jo mateix.
Abans a l'UGT ja vivies amb una altra tranquil·litat, oi? Totes les coses estaven igualment, oi? Estaven col·lectivitzades igual, però ja era una altra classe de vida, oi? Podies parlar amb l'Ajuntament bé, jo mateixa em vaig trobar en un cas que el llum de casa, com que els posaven quasi bé tapats, em vaig trobar un dia que jo baixava al carrer de casa fosc i em vaig sentir que hi havia algú que m'empaitava. Jo em vaig poder córrer i ficar-me a dalt de casa, i l'endemà vaig anar a trobar el que era l'alcalde, que era en Casó, i li vaig explicar. Doncs va venir i varen treure el tros de dalt blau, però el tros de baix blanc, perquè pogués veure més claror, oi? Vull dir que ja es vivia amb una altra tranquil·litat, es vivia. I se'n recorda quan van venir els brigadistes internacionals, els soldats internacionals? Sí, però no hi vaig tenir gaire contacte. Els veia, però no hi vaig tenir cap contacte. No. I els darrers dies de la guerra? Ah, sí, els darrers dies, sí. Els darrers dies, esclar, nosaltres sabíem que aquell pont que hi ha al darrere de casa tenia d'anar volat. I en fred, dormíem amb tot obert. I tothom estava a casa amb por, que ja si són a Vic, si són a tal puesto, tothom estava a casa amb por. I el dia del bombardeig, jo me'n recordo que, clar, sentim el primer bombardeig, la mama em va agafar i em va ficar a sota un matalàs. Jo em vaig escapar, me'n vaig anar carrer avall cap a vora el riu. Com si allà fora, no sé què em va passar, però no em vaig veure fiada allà a casa i com una persona que ha perdut el seny, me'n vaig anar cap al riu enllà. I la mama al meu darrere cridant-me que no tingués por, que no tingués por. I sé que van tirar 4 o 5 bombes. Una va matar la teva besàvia, oi? I prou. I el dia que van entrar els nacionals, jo me'n vaig anar a dalt a la teulada, veia el Puig de Sant Feliu, que anaven baixant els soldats. Allò a la teulada que hi ha un mira d'això. I la mama em va renyar perquè em va dir, dona, et poden veure i poden tirar un tiro, tan lluny no. I llavors ja van travessar el pont, ja van poder sortir amb tranquil·litat, i jo no havia vist mai tants homes com aquell dia. Bueno, a dalt a casa, a les golfes, potser feia 7 o 8 dies, que van venir uns homes a veure si teníem un puesto per amagar-se. I vam dir, sí, mira, a dalt. Diu, de menjar ja en tenim, només deixi'ns amagar. I clar, van dir, ja podeu sortir. De totes les cases sortien homes. De totes les cases sortien homes. Oi? I el pont no es va tirar a l'aire, perquè un meu tio, Santiagosa, i 2 més, van comprar en els Mossos, en els guàrdies de Sals, els van comprar, els van dir que no els passaria res, que quan entrarien els nacionals els entregarien tal com d'això, lligada la metxa amb una pedra, i que si estiraven no podien petar el pont. I sí, com van entrar els nacionals, el meu tio, l'Arturo, 3 o 4 d'aquest Torelló, els van presentar en l'oficial dient que aquells guàrdies havien salvat aquell pont, amb això que no els hi fessin res, i no els hi van fer res. M'havia explicat que el dia abans que entressin els nacionals hi havia un home estrany que corria per la plaça. Sí, el de la plaça Vella. Varen veure un home estrany que es passejava per la plaça Vella, va baixar pel carrer d'en Carrera, per la plaça Vella, va donar una volta cap a l'església, va tornar a passar, va tornar
a marxar. I aquell mateix home, quan van dir que cantaven els nacionals, van veure aquell mateix home. Llavors, tots esverats, que a veure si era un engany. Oi, ja tothom es sonava a ficar a casa seva. Això m'ho van explicar els meus tios. I no, es veu que era un home que espiava a veure com estava el poble, oi? Si estava el poble revolucionat o hi havia tranquil·litat o veure què. I la rebuda, com va ser la rebuda? Oi, la rebuda de tothom al poble, tothom els va rebre molt bé. Molt, molt, molt bé, molt. Molt, molt, molt bé, molt, molt, molt. A mi em van regalar una capsa de galetes i xocolata. Feia temps que no havia menjat. Em van regalar una capsa de galetes Maria i xocolata. Em van regalar, oi? I després, els dies següents, que... No, van anar venint, tots es van anar posant ja més de to, oi? Ja tot es va anar solucionant, oi? I això que anava a buscar llet a Senellàs? Ah, sí, això em feia molt temps. Primer era a Conodell, llavors a Senellàs. I a Senellàs, clar, jo quan vaig veure aquella colla de soldats, qualsevol travessi la font de Senellàs. Vaig quedar parada dalt a la carretera i llavors es va presentar el capità. I eren canaris. I em van dir a veure on anava. I vaig dir que anava a buscar la llet en aquella casa de pagès que anava cada dia. Y me han dit, usted puede pasar, nadie le dirá nada. Sí, vaig passar, ell em va anar venint al darrere, oi? I em va esperar dalt de tot, i quan vaig tornar a baixar, vaig tornar a passar. I bon dia, bon dia. I l'any demà, com que vaig tenir a tornar-hi a anar, ja em va conèixer. I llavors, al cap de 2 o 3 dies, ens passejàvem pel poble, i ells també van voler venir al poble, clar, a mi em va conèixer, i jo anava amb les amigues, i ens va parar. Oiga, senyorita, que ens ensenyéssim el poble, a veure com era, i això. I vam fer amics una temporada, oi? Res, 15 dies o 3 setmanes que es van estar aquí, i sé que un dia ens van convidar a fer una xocolata desfeta en el Serviano. Perquè com que feia temps que no havia menjat, ens ho van dir, que ens ho adquiririen amb una xocolata desfeta al Serviano. I varen marxar. Em va explicar una història també d'un senyor que havia vist a Cononglell, que era un espia o no sé què. Bueno, hi va haver un noi, Cononglell era un soldat, canviaven els soldats i ell no marxava mai. Els canviaven i ell no marxava mai. No, ja havia fet amic amb tot el poble. Això durant la guerra? Això durant la guerra. Ja, després haver marxat haver passat els fets de maig. No marxava mai del poble, tothom els canviaven i ell no marxava. És a dir, que era amic amb mig poble, oi? Tothom el coneixia. I el dia que fèiem la xocolata desfeta, allà al Serviano, que al Serviano hi havia una estufa grossa i al voltant estàvem tota la colla, ell va entrar. I així que entra, es queda parat i es miren amunt i «Oye, ¿qué haces? Sais de Heredia». Un cosí dels Primos de Rivera, dels oficials que hi havia. Van abraçar i es veu que ell estava d'espia en la banda aquesta. Aquest noi. Estava d'espia, ja ens ho veien a nosaltres, a dir, vosaltres ja lo sospechabais, perquè com que parlàvem clar, oi, amb ell parlàvem què això, aquello, ens han fet tan amics que ja, oi? I la tornada a la vida normal, com va anar? Sí, es va anar fent de mica en mica. Es va posar a treballar en acabat de la guerra? No, jo vaig anar altra vegada
a cosir a casa. Llavors em vaig anar a cosir altra vegada a casa de la tieta i tornar a anar fent la vida normal. I van anar recuperant tot el que els Tot havien això pres. mateix, ens ho van entregar tot de seguida, oi? Ja vam poder tornar a la vida normal, oi? De mica en mica va costar, perquè va costar, oi? Però vam poder tornar a la vida normal. Ja fins l'any 45, I vostè va fer l'auxili social? sí, anava a donar el dinar allà a Can Bosch, que hi havia una sala al costat, anava a donar el dinar cada dia als nens. Cada dia a les 2:15 fins a les 2 donàvem el dinar als nens i nenes que els usaven. Encara n'hi ha que són casades i àvies i encara se'n recorden. I anaven tota la canalla del poble o...? Sí, els més necessitats, però venien molts, potser eren 70 o 80. Venien 70 o 80. Allà a la quarts d'una es compareixien i els donaven un bon dinar. I llavors els donàvem berenar. I això ho feia vostè com a voluntària? Com a voluntària, com a voluntària. Vaig fer sempre com a voluntària, oi? I per fer això havies de formar part de la secció femenina de Sí, Falange? sí, això sí. Això ens van tenir de fer de seguida. I com funcionava? Sí, apuntar-te, et feien fer reunions, et feien fer alguna festa, et feien sortir a cantar, a cara al sol, tenia de portar l'uniforme, oi? Perquè anar a donar el menjar tenies d'anar amb l'uniforme i el davantal blanc, oi? I com que era una cosa que o, no, o res, t'hi trobaves al mig. I de mica en mica van poder anar desapareixent. I De mica en mica. qui ho portava? Bueno, hi havia la Maria Portús, i de les grans, la Nit Ullàssera. La Nit Ullàssera era el que portava tot. Aquella era la man de Mas. Aquella era la que portava tot. La Nit Ullàssera. I els homes també tenien la seva Sí, organització, el sí. seu grup? Però dels homes, sí, però no tant com les dones. Els homes eren visiat els carius, que els havien fet fletxes, no sé què, eren els carius. Però homes grans no. Ni de la meva edat tampoc. Oi? Més aviat van ser les noies les que ens van fer de falange i fer aquestes coses. Oi? I el fet aquest de que en els actes públics s'hagués de parlar en castellà i et fessin aixecar el braç i sonés el cara sol, això... Nosaltres anàvem en català. Jo ben poques vegades vaig parlar en castellà. Si m'hi trobava, parlava en castellà. Però pel que pogués, sempre parlava en català. No em vaig trobar mai que em diguessin no parli. Jo no m'hi vaig trobar mai. Ara n'hi va haver, sí, que s'hi van trobar. En el favor de parlar en castellano. Oi? Però jo no m'hi vaig trobar mai. Però al mateix temps, una miqueta, després la gent a qui els havien matat, algun familiar va voler... Llavors va ser, clar, tothom volia, no la venjança, és el que, si t'ha mort una persona, jo també m'hauria passat igual, de que li facin el mateix que em van fer a mi, oi? Molts van marxar cap a França, molts, i en Pallerols no el trobaven enlloc, era el que buscaven més, no el van trobar enlloc, i em van venir a casa, al jutjat, perquè expliquéssim tot el que havíem vist i tot, si era veritat i tot, no el trobaven enlloc. I al final el van trobar en un poble de València, que era el jefe de falange. I clar, quan els van dir no s'ho volien creure. Era el jefe de falange allà. I no s'ho volien creure que fos en Pallerols. I van tenir de remoure cels i terra, i un dia va venir un de Barcelona a casa a prendre declaració a la mama i a mi, a veure si era veritat
Els hi vam dir que sí, li vam explicar, li vam ensenyar tot tal com era, i llavors va acabar de convèncer. Però tenia tanta influència que no hi havia manera de poder-lo matar. La gent d'aquí a Torelló va apretar molt per... Molt perquè el matessin. En Pere Llàcera, en Ramon Vilà, però no hi prou apretaven, però no hi havia manera. Prou apretaven, però no hi havia manera. I quan el varen matar, Cap de poc. Cap de poc ja el van matar. va anar gent d'aquí... Sí, sembla que va anar-hi en Pedro Llàcer i en Ramon Vilà a veure si el mataven. No ho sé del cert, però em sembla que van anar-hi ells dos per assegurar-se'n. per assegurar-se'n. No se'n No, refiava. és que tenia un influència, home, jefe de falange, però que era un home que se les sabia totes. Se les sabia totes. Perquè ser el jefe de falange d'allà i que tothom estava content. Tothom estava content allà a aquell poble. Són homes de dues cares. I ho saben fer-ho. I ho saben fer. I fins l'any 45, que l'any 45 ja vaig marxar de Torelló. Però jo, un mes sense passar a Torelló, no podia passar. Jo soc torellonenca. I en acabat de la guerra, l'Església, quin paper va jugar aquí tu? Sí, home, quin paper. Un paper una mica clar, tot era bo, tot era, com que en Franco es feia sota un pàlio i tot, doncs tothom adoraven en Franco. El que era més traïdor, tot era en Franco, oi? Tot tenies, fins que es van donar compte a l'Església, que van tardar massa temps a donar-se compte del que era. Hi havia la sensació de guanyadors i perdedors en acabada de la guerra? Sí, els que eren de falange, els que se sentien de la banda d'en Franco, els veien que eren ells, que eren ells. Sí, hi va haver una temporada que quasi bé et veies, com que ja sabien que no combregaves amb la mateix ells, quasi bé et despreciaven. Però vostè bé formava part de... Jo vaig formar part, però feia comèdia. Jo feia comèdia, perquè m'hi vaig trobar al mig, oi? O això o allò. Per tant, eres d'un o eres dels altres? Això mateix. I això va generar una miqueta d'odi i Això de mateix. mal ambient, no? Una temporada sí. Hi havia denúncies... Sí. O senyors, tenies de ser d'un cantó o tenies de ser de l'altre. Fins que va rebentar i ja encara ara, encara n'hi ha ara, que ja està bé. Ja ha passat, ja tindríem de parlar de la guerra dels Carlins. Si no, tindríem de parlar de la guerra dels Carlins. I en acabada la guerra va passar gana? No. No Però vaig passar gana. Però... Vaig poder menjar bé i inclús anava a buscar pa d'amagat blanc, era casada i m'enviaven a casa pa blanc, oi? Perquè a Barcelona et donaven un pa que era desastrós i un cop a la setmana em feien portar pel Rayo pa blanc, oi? En mentida del Rayo ens portava moltes coses. De quan encara era aquí a Torelló, com funcionava les cartilles de racionament i tot això? Ah, sí, tenia les cartilles de racionament i el que et donaven, el que et tocava i prou. Jo, sort que a casa no ens faltava oli, no ens faltaven moltes coses, però tot tenies d'anar amb cartilles de racionament. I el pa també, El pa també. Jo ja dic, no vaig passar mai gana, vaig tenir bastant de tot per les amistats que tenies, que t'ho feies passar. Oi, l'un ajudava l'altre. Això sí, va haver molt bones amistats, però hi va haver gent que encara va passar gana. I l'estraperlo? Ui, l'estraperlo, com anava. Venien a buscar patates aquí i teníem uns coneguts a Barcelona que els enviaven passa
els enviàvem, o els feien venir, veniu a buscar unes quantes patates, perquè a Barcelona passava gana, A Barcelona passàvem verdadera gana, I nosaltres teníem amistats i podíem treure passa, patates i coses d'aquestes. Dèiem, doncs veniu, us n'emporteu. Esteu un parell de dies a tipar-vos a bé i porteu-vos una mica de menjar. Això sí que ho varen fer-ho, fins que ja tot va ser normal. Però va ser normal que jo ja era casada, Jo ja era casada. Ja va començar a ser normal, potser l'any 50, l'any 47, 48, va ser quan va començar una mica normal. I enmig d'això, a Torelló, van tenir l'aigat. Com? Només es va faltar això. Vostè com el va viure aquella nit? Jo, mira, a casa, a la tarda l'aigua va arribar fins a mig carrer. I el meu tio, el Can Parat, va venir, com va veure l'aigua tan en amunt, va dir, sabeu què? Veniu a dormir a casa. Veniu a dormir a casa i tranquils. Però clar, llavors l'aigua va baixar. El disbarat dels 3 ponts. L'aigua va baixar, la mama ja va dir, no, ens quedem a dormir a casa perquè l'aigua ha baixat. I el meu tio diu, oi que els llits són fets? Doncs ja que sopeu aquí i els llits són fets, quedeu-vos aquí. Però la mama encara va ser atrevida, jo també. A les 11 del vespre encara vam anar fins a casa a veure com estava el riu. Vam dir, no, el riu baixa normal. Vam dir, el riu baixa normal. Bueno, quarts de 12, anem a dormir. I encara no feia 10 minuts que érem a dormir. En Ramon dormia en una habitació que donava al carrer i diu, ostres, no sé pas què passa. Obre la finestra, Verge Santa, baixa un paquet d'espardenyes i caixes i baixa l'aigua. Ens vàrem aixecar tots, oi? I l'aigua del riu baixava pel carrer de Gès. Van dir, Verge Santa, a casa, com estava, oi? I, clar, la que no va baixar aigua, jo devia ser a la 1 de la nit o així, vaig sortir, que tothom era al carrer, la part de dalt del poble, tothom era al carrer, vaig pujar per allà Cal Llàcera, cap a la plaça Nova, i cap a Sant Miquel. I quan vaig veure aquell taulell, d'aquella carnisseria de Can Canyameres, un taulell de màrmol, però grossíssim, i el vaig veure al mig del carrer, vaig pensar, Verge Santa, com deu estar, la part del poble, oi? I me'n vaig tornar a anar cap a casa, a explicar-los. A Can Vilà s'ha mig ensorrat. L'aigua ha arribat fins a Can Tomassa. Llavors va sortir la mama. Bueno, vam entrar i sortir, mirar si podies auxiliar en algú. I amb aquelles, allà a les 3 del matí, ens van emportar el tiet Pere en Santigosa, que havia quedat enganxat a Can Basco, amb la seva dona i la seva filla. L'aigua se'n va portar en Basco i van veure venir l'aigua, amb una alçada horrorosa. I van tenir temps de tirar la porta avall i agafar-se, tenien les finestres, unes reixes, i es van agafant aquelles reixes. I allà aquella reixa hi havia el meu tio, la dona d'en Basco, una nena i un nen. Però em sembla que va ser la nena que l'aigua se la va endur, i en Basco també. Però el meu tio, com va baixar l'aigua, que la gent va anar d'això, van poder-los treure el meu tio, la dona d'en Basco i el nen. I el meu tio el van portar a Can Parrella. Com vaig arribar el meu tio, enfangat, però d'aquí dalt encara no sé com es va salvar. Encara no sé com es va salvar. El van despullar, li van donar conyac i ficar-lo al llit amb bosses d'aigua calenta
perquè revingués, no? I moltes mantes, i la tieta va quedar a l'altra banda del pont, sense saber el seu marit a veure on era. Jo llavors a les 7 del matí, quan es va començar de fer clar, dic, jo m'atreveixo a anar a l'altra banda del pont, passar com sigui, per anar-ho a dir a la tieta que el tiet Pere és viu. I quan anava a travessar el pont, passant per Can Florenci, m'agafava amb els balcons. Era la porqueria que hi havia. I quan vaig arribar en el pont, llavors la tieta venia, ja li vaig dir, tieta, el tiet és viu. Oi? I es va poder, el teníem allà a Can Parella. I nosaltres a casa ens pensàvem que la casa ensorrada. Doncs aquella casa va rebre tota la patacada, la de la cantonada i la de casa, va rebre tota la patacada de l'aigua i no es van ensorrar gens. La de casa només va caure l'escala i la del costat va caure alguna cosa de dintre. Però aquelles cases eren fetes de la meva àvia de pedra i sentades sobre pedra. Vull dir que van aguantar tota la patacada de l'aigua i no va caure. En canvi, la fonda estava feta en pren mitgera de fang i els feien la pren mitgera, els de l'altra banda, per amagar joies en temps de guerra, van fer un forat. Van treure les joies però no van tornar a tapar el forat. I allò, aquell forat, l'aigua el va obrir i va fer baixar la pren mitgera. I van ensorrar les dues cases, la fonda i la casa del costat. Oi? En canvi, la casa que vivim va rebre tota la patacada. Vam estar mig any fora, perquè vam tenir de fer la casa, tota l'escala nova, i per pujar a dalt agafava una escala de 5 esglaons i pel balcó entrava a casa. Mira la quantitat de fang que hi havia. La segona part va ser aquesta. Com ja ens refèiem d'una cosa, llavors va venir la segona part, el de l'aiguat. I els dies següents, la neteja dels carrers i... Sí, de seguida van fer venir, l'any demà van fer venir hasta barques, com si tingués de tornar a venir. Van fer venir batallons de treballadors i anar traient l'aigua, el fang, i anar netejant. Nosaltres ens vam quedar a viure aquí a Can Parella, vam estar fins a l'abril aquí a Can Parella i anar començant a fer la vida, començar la vida, oi? I llavors demanaven als fabricants i la gent rica que donessin diners pels damnificats. I un dia varen cridar tots els damnificats que els van donar 7 o 800 pessetes. I no nosaltres ens van dir que ja teníem una casa que no ens donaven res. Quan jo vam perdre una casa, no. Érem massa rics. Teníem una casa. En canvi, cap de 4 anys va venir l'arribada de Rubí i els van encarregar de milions. Es va acabar la guerra aquí i va començar la guerra a Europa. Sabia que hi havia guerra a Europa? Se'n parlava? Sí, ja ho crec que sí. Que se'n parlava de quan va esclatar la guerra europea. Ja ho crec que sí. Ja vaig tenir un susto, perquè estàvem a Blanes, un viatge de nuvis, i allà hi havia una colla de soldats. I a les 8 del matí van posar a fer diana. Jo ja em vaig veure, Verge Sant, ja em vaig veure la guerra aquí. Ja vaig veure la guerra aquí a Espanya, altra vegada. Jaume que torna a veure la guerra. Jo som molt esbenedissa. Ja veia la guerra altra vegada. No, se'n parlava, Se'n parlava molt. Es va casar l'any 45 i se'n va anar a viure a Barcelona. Sí. Ja va deixar Torelló. Ja vaig quedar-me a Barcelona fins mira, l'any que va començar el nou segle. Vaig començar el nou segle a Torelló. El fet de vostè marxar a Barcelona també
es va portar una miqueta d'aquest ambient de Això col·lector? mateix, també sí, perquè el meu marit de polític res. I com que era una persona que des de l'edat de 14 anys havia estat sempre a dispesa, va ser una persona que estava molt a casa, perquè llavors va tenir casa, oi? A casa. Era una persona que no, de l'oficina a casa, de casa a l'oficina, oi? Una vegada va poder fer estraper-lo i li va sortir malament. Va portar d'aquí tot allò, farina de blat de moro, i com que estava allà a les 3 xemeneies, treballava, nosaltres vivíem al passatge Escudellers, a travessar el barri xino, el travessava el barri xino per fer adreça, duia una bossa i passa un policia, què lleva? Se li va quedar. Que un dia que feia estraper-lo, un dia que se li va quedar. No va saber fer res. Què li sembla que estiguem aquí parlant de la guerra Sí, i d'aquesta època? d'aquella època, sí, hi ha poca cosa puc dir de la guerra. Me'n recordo que vam fer la guerra, vam anar a França, o no, potser era quan hi havia com uns maquis o no sé què eren, que sé que ens varen aturar la gendarme francesa, sobretot, sobretot no sigui gaire dintre, que no, ja van marxar. Ja no. El meu marit volia anar a Sant Sebastià perquè va passar últims de temps de la guerra, va passar cap a l'altra banda, Sant Sebastià, i es va estar a Pamplona. I com que no havia estat gaire bé, llavors el van enviar a Santiago. Sempre deia que volia anar a Pamplona i a Sant Sebastià. Jo vaig endejar Geleta, no hi volia anar-hi, li deia. No hi va poder-hi anar, pobra, perquè tenia por de l'ETA. Era un home que no es va ficar mai en res, Treballar a casa i casa a treballar. Molt bé. Ho deixem aquí, Lluïsa?